Les tongades són 3 dies d'exàmens en els que s'ha d'apretar al màxim. Són 3 dies que es preparen durant un parell de setmanes, com a molt, i es concentren molts exàmens, es concentra estrès, nervis, però quan les acabes, quan has fet tot el que havies de fer, et sents força bé. És una tormenta després que precedeix el benestar, per dir-ho d'alguna manera. Està bé, perquè et preparen per la selectivitat i més endavant si vols fer qualsevol carrera o el que sigui, està bé, però són dures i clar, no pots estudiar els dies abans ni res, sinó que has d'estudiar setmanes abans, sobretot, doncs per saber-ho tot, i que no és un examen al dia, sinó que són com 3 al dia, dies seguits, costa. La primera tongada, sobretot pels de primer de batxillerat, és de molta angoixa. Després van veient que no els hi va tan malament i que és el que ells en diuen un mood que no està malament perquè no tenen les hores de classe, entremig poden estar més relaxats, poden estudiar entre ells i van entrant com aquest ambient potser més preuniversitari que no és tan dolent com sembla, no? Els he viscut, sincerament, bastant tranquil. O sigui, jo pensava que em posaria més nerviós, però molt tranquil. Vaig començar a estudiar el cap de setmana abans de dimecres, de primeres tongades, i bé, anem fent. Aquest pont estudiant també, i ja està. Les tongades, és un sentiment contradictori perquè no tens ganes de que arribin, però quan arriben tens ganes d'acabar-les. Perquè són a primer 8 exàmens i a segon 9, perquè història i filosofia són obligatòries. Es passa bastant malament perquè tens una pressió a sobre que no és com a l'ESO, que simplement et compta un 60, sinó que a vegades et compta inclús un 90% de la nota, llavors és com que tot el trimestre te'l jugues només a un examen.